Hola, soc la Mercè, psicòloga clínica especialitzada en teràpia breu i estratègica. Et puc ajudar a superar els estats d'ansietat i estrès o de depressió, a millorar l'autoestima i a enfortir la confiança en tu mateix, a millorar les relacions personals i familiars i a superar obstacles personals i professionals que puguin limitar la teva vida. Amb el meu acompanyament i consells superaràs els teus desafiaments emocionals i psicològics de manera eficaç i ràpida. Et donaré eines i estratègies per afrontar els problemes i millorar la teva salut mental i qualitat de vida. Treballarem junts, centrats en solucions, per aconseguir canvis positius en el menor temps possible. Amb un enfocament pràctic com la teràpia breu i estratègica, t'oferiré mètodes terapèutics que són eficaços a més curt termini, sense perdre l'eficàcia. Si estàs buscant un enfocament eficaç i ràpid, contacta amb mi. Transforma la teva vida i gaudeix d'un benestar emocional ple. Vull ajudar-te a resoldre aquells obstacles que t'aturen. Si tens alguna pregunta o necessites assessorament personalitzat, no dubtis a trucar-me al 93 680 11 94.